Sinapsis. Ha arribat l'hora d'enfrontar les comarques del camp. En els propers vídeos ens enfrontarem les unes a les altres. Prepareu-vos per la batalla de preguntes. Us donaré un minut, no us donaré opció de resposta i a veure quantes d'aquestes 10 preguntes podeu respondre. Preparats, preparades? Sí? Preparats. Esteu preparats? Sí? Preparades? Vinga. Comencem. Com es diu la capacitat de mantenir l'atenció en una tasca? Atenció plena. Concentració. Concentració. Quin és el factor de risc més important per desenvolupar esquizofrènia si hi ha vulnerabilitat genètica? Algun diagnòstic previ? No. L'entorn. Una part de l'entorn. Seguim. L'abús de substàncies. Factor de risc. Esquizofrènia. Esquizofrènia. Drogadicció. Consum de drogues, el cànnabis en concret. Però concretament el cànnabis, però sí. Com s'anomena la part del cervell encarregada de planificar i prendre decisions? Hemisferi. Podeu passar, si no us ho sabeu? Sí? L'hipotàlem. La part frontera. Còrtex prefrontal. Molt bé. Quin tipus de memòria permet retenir informació durant pocs segons? La memòria fotogràfica. Quin tipus de memòria? Curt termini. Quin tipus de memòria? Tipus de memòria. La memòria es pot dividir en diferents tipus. Tema curt termini. Quin és el sentit dels 5 sentits que té més espai dedicat al nostre cervell? La vista. Molt bé. Quin ocupa més espai La al vista. cervell? La vista. La vista? La vista, molt bé. Quina hormona ajuda a regular el cicle del son i la vigília? El cortisol. Ai, perdona, no, cortisol no. La melatonina. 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 La melatonina. Melatonina, molt bé. S'havia acabat el temps, però bueno, comptarem, s'ha acabat el temps. Com s'anomena la comunicació química entre neurones? Sinapsis. Com es diu el procés d'entendre i posar-se en el lloc d'un altre? Empatia. Quin és el nom del procés pel qual el cervell elimina connexions no útils? 3, 2, 1... Poda... Era la poda sinàptica, que tens aquí un amic que és un neurocientífic. 6 de 8, molt bé. Doncs això és tot, molt bé, no? 5 de 5. Què tal? Fatal. Ole, ole, ole. Tot aquest coneixement te l'emportes a casa. Moltes gràcies pel vostre temps.